aquests 2 anys de socialisme a Palma, la mobilitat sostenible ha guanyat en favor dels ciclistes, dels vianants i del transport públic. El lloc on ens trobam és el carril bici que vàrem fer fa uns mesos en el carrer Metge Josep Darder i que permet connectar 2 barriades fins ara molt desconnexes. Per això és molt important estar aquí, en un barri, en el meu districte, que és el districte Llevant, del qual també soc el regidor, i veure que s'ha pogut fer realitat amb una petita inversió, però com aconseguir connectar 2 barriades de manera molt ràpida, de manera molt eficient i sobretot de manera molt sostenible. La mobilitat sostenible s'ha de practicar sí o sí, ja no tenim a volta de fulla. Tenim un canvi climàtic que ens està canviant tot el nostre planeta i hem d'actuar de manera local. Hem de pensar global, però després hem d'actuar globalment. Nosaltres vam començar donant un impuls important a la xarxa de carrils bici, hem donat també un impuls molt important a la xarxa de Bici Palma, al servei públic de bicicleta de la ciutat, i també estan donant un impuls important al transport públic, que és un dels altres grans aliats per convertir en aquesta ciutat en un lloc més habitable i amb menys trànsit i amb menys embossos. Hem sigut, som i serem, un govern a peu carrer, un govern d'esquerres.